Val. Bé, bona vesprada. Anem a fer el ple ordinari corresponent al mes d'abril i bé, serà l'últim ordinari d'esta legislatura. Començarem per l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. Paraules sobre este tema? No, la donem per aprovada. I passaríem al següent punt, que és la declaració d'utilitat pública o interès social de les obres del Seible Hereu, i en la comissió informativa se va dictaminar favorablement per unanimitat. La regidora Vicent, quan vulgui. Hola, bona vesprada a tots i a totes. Bé, com ja vam explicar en la comissió informativa, s'ha de realitzar una ampliació al menjador de l'escola a l'Hereu perquè ja és insuficient per a donar a l'abast a tot l'alumnat que se quede a l'hora de menjar al menjador escolar. Aleshores, el que portem avui a votació al ple és declarar esta obra d'interès municipal. Aleshores, com que es tracta d'una obra que efectivament és d'interès per al nostre municipi, el que votem és la bonificació del 95% de l'impost de construccions a la Conselleria d'Educació que s'hauria d'abonar per realitzar esta obra. I bueno, això és el punt. Val, obrim torn de paraula. Val, doncs... Ah, perdó, havia entès que no. Bona vesprada, el Partit Popular votarà a favor d'esta proposta, com no podia ser d'altra manera. Ens alegrem de que en esta legislatura, aunque sigui a última hora, que se pugui fer, perquè pense que quan al principi de legislatura crec que vam anar a parlar tots en l'equip directiu i va ser una de les propostes que ens van fer perquè ja el col·legi se queda, el comedor se queda xicotet i que necessita una ampliació ja. Ens alegrem que, aunque sigui en l'últim plenari, però que puguem aprovar el fer esta obra. Gràcies. Val, com saben, és competència de conselleria i ahir nosaltres l'únic que podíem fer era reclamar i per això hem estat reclamant-lo durant esta legislatura. Val, passem a la votació. Vots a favor? Val, aprovat per unanimitat. Passaríem al següent punt, que és una modificació de crèdit, crèdit extraordinari per a la compra d'un vehicle i maquinària, així com millora d'infraestructures urbanes. També en comissió informativa es va dictaminar favorablement amb els vots a favor de Compromís, Veïns, el PSOE i Ciutadans i les abstencions del PP. I bueno, gràcies a la liquidació de l'any anterior podem adquirir un vehicle pick-up, ficar mobiliari per a les urbanitzacions, implementar les àrees recreatives que tenim, ficar en marxa l'àrea de les autocaravanes i bueno, comprar un dumper que per a l'abrigar avança molta feina i ens estalviarem diners perquè paguem tots els mesos un arrendament. Total són 90.000 euros per a millorar el servei d'aquest ajuntament. Obrim torn de paraula. Val. Sí, el Partit Popular va votar, es vam abstindre el dia de la comissió perquè vam demanar a l'equip de govern que ens passaren la relació de lo que tingueren de pressupost o de les millores que volien fer. Després ahir se ens va passar i bueno, pues el Partit Popular ho ha estudiat i votem a favor. Gràcies. Molt bé, procedim a la votació. Vots a favor? Val, també aprovat per unanimitat. El següent punt és un suplement de crèdit, també per a diferents àrees de gasto d'aquest ajuntament i bueno, l'utilitzarem per a elaborar una RLT, la millora de camí rural, per a les festes patronals, les festes de gent major, etc. Total seran una modificació també de 118.000 euros. Obrim torn de paraula.
Bé, el Partit Popular també es va abstindre en este punt pues, per lo mateix, perquè necessitàvem que ens desglossaren estos augments en què anaven a gastar-se o en què s'havien gastat, perquè al fin i al cap el Partit Popular ho demana perquè els diners que manegem en esta casa no són d'esta taula, sinó són del poble, i també el veïnat ens pregunta després en què és el que han votat i en què s'havien de gastar. Ens ho han passat i nosaltres ara votarem a favor. Gràcies. Molt bé, procedim a la votació. Vots a favor. També aprovat per unanimitat, i l'últim punt és les ajudes per a l'enfortiment de l'activitat comercial en zones turístiques, i en la comissió informativa també es va dictaminar favorablement per unanimitat. El regidor Linares, quan vulgui. Sí, bona nit. Aquestes ajudes són fruit d'una convocatòria que va ser l'any passat de fons europeus, i nosaltres, com a oficina de turisme, com a regidoria de turisme, ens vam acollir, vam presentar uns projectes per a la millora de la retolació urbana en el centre històric, i com som dels poquets pobles que ens vam adherir a la Diputació va fer un poc de mare nodrissa, va demanar l'ajuda als fons europeus, els ha aconseguit. Aleshores nosaltres ens volem beneficiar un poc de tot el que suposa la implementació i d'alguna manera l'ampliació dels recursos tecnològics, especialment perquè formen part de les Smart Village, i per tant a partir dels propers mesos, gràcies, ja us dic, a la Diputació i als fons europeus, el centre històric de Borriol comptarà amb més maquinària, visors, tòtems relacionats amb la tecnologia que fomentaran el turisme local. Per tant, estem un poc obligats a refrendar-ho en ple. Molt bé, obrim torn de paraula. Procedim a la votació. Vots a favor. També aprovat per unanimitat. Ja passaríem a l'activitat de control, on s'ha donat compte de l'informe anual del control intern respecte de l'any 2022. També s'han donat compte de les resolucions d'alcaldia d'aquest últim mes, i també l'informe de morositat del primer trimestre. Si volen aportar alguna cosa, no. Passaríem a pregs i preguntes. No. Recorden com vam parlar, ara poden fer pregs i preguntes. Jo agafagin les pregs i preguntes que tinguen, contestarem pregs i preguntes, les preguntes de l'anterior ple, i ja que és l'últim ple ordinari de la legislatura, es vaig comentar que faríem la gràcia de donar 2 minutets, perquè sigui àgil i puguem d'alguna forma acomiadar-nos tots. Passem a pregs i preguntes. ¿Está encendido? ¿Sí? Buenas tardes a todos y a todas. Yo solo tengo una pregunta. Es ahí en el Camí de la Choquera, ya llegando a la cantera, estos días caminando por ahí, he visto que a la parte izquierda han hecho unas catas en un trozo de unos 100 metros. Cada 10-15 metros hay una cata. La pregunta es si saben si van a modificar el camino o qué pasa ahí. O lo van a dinamitar, por si sabían algo. Eso es todo. Continuem, si volen. Nosaltres teníem dos preguntes. En el camí de les Mallaes fa ja uns mesos que va caure, se va despenjar un ribàs, un portell. L'Ajuntament va anar, el va senyalitzar i demés, però continua estar senyalitzant en les pedres al costat del camí i demés. Seria el prec si tenien consciència d'això, i el prec que a la major brevetat que s'arregle, perquè per allí la veritat és que n'hi ha circulació en totes les masses que n'hi ha per aquest camí. I després, ja que han fet una modificació en què també portem un increment per a la Setmana Cultural, la pregunta seria si se reuniran en els quintos per a unificar un poc què és el que se vol per a la Setmana Cultural, si se tindran en compte les seues opinions i les seues aportacions al programa. Gràcies.
Val, ara la regidora Pauner contestarà unes preguntes del ple anterior. Hola, bona vesprada. Bé, contestant les preguntes del darrer ple, comentar que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer ens va sol·licitar un informe d'inundabilitat de la parcel·la on està situat l'institut. Ens consta que ara ja l'equip redactor i tant els tècnics de l'Ajuntament el passat dia 19 d'abril el van presentar ja a la Confederació, s'ha contestat ja. Aleshores ara estem a l'espera de la Confederació que molt valide, que molt doni com a favorable i ja poder continuar amb el tràmit de la modificació puntual. D'altra banda, també se va comentar per el lloguer de les aules de l'actual institut. Aquest tema depèn de conselleria, és competència de la conselleria i aquest lloguer està encara fins a l'any que ve. Entonces, imagine que seria la pròpia conselleria la que realitzaria aquest tràmit. Però tot allò de que depenga de l'Ajuntament, com és les pròrrogues del terreny on està i tot, de ben segur que des de l'Ajuntament se farà favorable, òbviament. I també, aprofite també per a comentar que de cara al curs que ve se'ns ha notificat ja la concessió de 2 aules més, ja que, aprofite per dir-ho, l'any que ve, el curs que ve, així en Borriol se podrà ja també estudiar el segon del batxillerat i la formació professional, per primera vegada bàsica, així al poble. La veritat és que els nostres xiquets no tindran que desplaçar-se. I ja també, per últim, referent a l'informe que se va demanar a l'Associació Cultural Nueva Jerusalén, en quant de que si s'ha sol·licitat el mateix informe que l'any passat, sí, se va demanar el mateix. I en quant a que si els val el de l'any anterior, no val, perquè cada any els escenaris que se munten tenen que estar en el seu certificat oportú. I també comentar-li que aquest any sí que se va assignar el conveni en l'Associació Nova Jerusalén per 2.500 euros per tal de donar-los aquest suport i aquesta ajuda. I també es va col·laborar des de la brigada i des de l'Ajuntament en el muntatge d'aquests escenaris. Abans de passar a so extraordinari a l'acomiadament, li contestaré la pregunta que ha fet sobre els quintos. Em queda la setmana que ve per a parlar en ells i si no passa res i lligant totes les coses, la Setmana Cultural, si estem nosaltres o així intentarem que siga, se farà a l'escola, al pati de l'escola. Li volem donar forma, però ja els avancé que la idea en una reunió que vam tindre farà 2 o 3 mesos ja se va plantejar i veurem si és viable el tema. Bé. Sí. Sí. El que me comentava el senyor Ramos no tinc constància, però li agraeix que ho digui. Què és, al mateix camí de la Joquera? Sí, al límit o entraria dins del límit miner? Perquè com el límit, ahir és que els límits són difusos, el camí estrictament sí que és municipal, però tal vegada a l'esquerra. Enviaríem demà a la policia perquè ho revisi i ens informe, perquè jo no tinc constància. La primera notícia que tinc és la que vostè indica, sí. Per tant, ho farem. I el que comenta la senyora Vidal Rocha també, donarem constància del tema de la brigada i que passi que ho retirim, òbviament, perquè s'ha de fer. Simplement això. Obrirem este açò extraordinari, este acomiadament, els cronometraré. Tenen 2 minutets per a fer-ho. Si mos passem en 3 o 4, tampoc passa res. Però intentem fer-ho. El senyor Ramos, de Ciudadanos, quan vulgui. Sí, buenas noches de nuevo. A mí me sobrará un minuto. Bueno, nada, decir que la legislatura llegaba a su fin, que esta será la última vez que me dirigiré aquí como portavoz del Grupo Político Ciudadanos, que la verdad que ha sido un placer, que dentro de lo que cabe hemos tenido una legislatura complicada con una pandemia de por medio que nos ha hecho pasar momentos difíciles y situaciones complicadas, pero que bueno, que entre todos lo hemos sabido solucionar bastante bien y que a pesar de nuestras diferencias hemos tenido, es normal, cada uno tiene una ideología, hemos tenido bastantes diferencias políticas, pero al fin y al cabo no ha tenido nada que ver esta legislatura con las anteriores. Y ya
para finalizar, me queda un poco, pero para ir terminando, primero me gustaría agradecer a aquellos vecinos de Borriol que con su voto me dieron el privilegio de ser concejal de mi pueblo. Luego agradecer a Ciudadanos, porque es el partido que me presenté y el cual voy a seguir representando, pero desde otro puesto, ya que por motivos personales me ha tocado dar un pasito atrás. También agradecer ya finalmente a toda la corporación que con su trabajo y eso han sacado todos los proyectos adelante para mejorar nuestro municipio. Y nada, y finalmente decir que ha sido un orgullo y un placer formar parte de esta corporación y que la verdad que con el alcalde no coincido en muchas cosas, pero hay en una que sí, que Borriol es el mejor pueblo del mundo y que seguiremos trabajando para aportar nuestro granito de arena para poderlo mejorar todavía más. Eso es todo, gracias y bueno, y suerte a todos los que se presentan en las próximas elecciones. Val, ha sigut menys de 2 minuts, perfecte. 6 segons, tampoc ha sigut cap cosa gran. Jo ho vaig a intentar també en menys de 2 minuts. Jo el que tinc que agrair és que he après moltíssimes coses. Jo era la primera vegada que m'he presentat així de regidor i com soc docent aprendre també m'agrada i m'ha encantat, he après moltíssimes coses. I després és conèixer molta gent. La gent de la casa, el que són administratius, administratives, tècnics, arquitecte, interventor, etc. Jo crec que la gent de la Briga fan moltíssima faena, moltíssima, i moltes vegades més de la que la gent se pensa i no està valorat, crec jo, i gent molt treballadora és el que he conegut. I després he conegut gent en l'equip de govern que si tenen que seguir governant, doncs segur que ho faran bé. He conegut gent en l'oposició que si tenen que arribar a governar estic segur que ho faran molt bé, i he conegut gent socialista que si té que vindre darrere de mi estic segur que ho faran molt millor que jo, seguríssim. I no res, moltes gràcies a tots per escoltar-me i passeu bona nit i bon any. Vinga. No, bueno, com vulgueu. Sí, bona nit. Com vulgueu. Vale, sí, bona nit o bona vesprada a tots i a totes. En primer lloc voldria disculpar l'ausència del meu company, el regidor Juan Carlos Gascón, que al seu pesar no ha pogut estar avui així en esta taula. Dit això, sí que vull dir unes paraules que m'he preparat un poquet, perquè hi havia coses que considero importants i tampoc volia deixar de dir, i aprofite aquest acomiadament. Dir que des de Veïns de Borriol volem donar les gràcies a tots i a cadascun dels regidors que hem format part d'aquest ple durant aquesta legislatura, pel treball i l'esforç que hem dedicat a millorar Borriol i pel diàleg i el respecte que majoritàriament s'ha tingut durant les sessions en les que ens hem reunit. I he de dir que majoritàriament perquè encara recorde com es va pretendre intervolir la meva presa de possessió fa algo més de 2 anys, qüestionant que estava deguda, intentant difamar el meu company Jordi Carballeira. I sí, i dic intentant perquè quan un té la consciència ben tranquil·la i no incomplís les seues obligacions ni com a veí ni com a regidor, pot anar amb el cap ben alt, igual això tot el món ho pot fer. I així va quedar demostrat, com tots vostès saben. Crec que amb aquestes paraules és suficient i, com diu el refrany, a bon entendedor, poques paraules basta. I crec que és de justícia donar al nostre company el seu lloc abans d'acomiadar-nos en aquesta taula. Dit això, i malgrat això, i de forma molt explícita, volem agrair, com dia, a tots els regidors que som ací, el treball, perquè cadascú, des de la seva posició, ha donat la seva opinió, ha posat damunt de la taula les seues propostes, ha anat formulant els seus pregs i les seues preguntes en cada ple, i sempre tot ha sigut escoltat i analitzat. Tots nosaltres tenim una cosa en comú, i això ens ha d'enorgullir a nosaltres i al poble, i és que els ací presents sempre hem pensat en el benestar dels veïns, tots, encara que potser els uns i els altres no hem donat o no haguem donat la mateixa prioritat als mateixos assumptes, està clar. Formar part d'un equip o d'un grup tan heterogeni de regidors ens ha enriquit, i jo crec que a tots, i això és una cosa que ens la portem per a sempre. Finalment, i per no allargar-me, que ja sé que me passo una miqueta, diré que durant una part de la legislatura, Veïns de Borriol, hem estat en l'oposició, on vam anar exposant en cada moment el que pensaven, i en la segona part, des que van firmar el pacte del Ribàs Llarg, hem format part de l'equip de govern, on per descomptat també ho hem continuat fent,
encara que de portes cap a dins, perquè és el que correspon quan es forma part d'un equip. La mateixa paraula ho diu. Meix de Borriol sempre a partir de la premissa que hem d'esforçar-nos i de treballar per a tots, i no únicament pel que ens han votat, siguen del partit que siguen i representen els veïns que representen. Hem intentat poder arribar a tot el que econòmicament ha sigut possible. Tots saben de quina situació es partia al començament d'aquesta legislatura, i al que no hem pogut arribar, o no ha sigut possible arribar, i creiem fonamental, hem deixat el camí començat i preparat perquè es puga seguir avant. Ara sí que dono les gràcies a tots i bona nit. Sí. Bé, bona nit a totes i a tots. Jo, com no vaig a ser diferent que els meus companys, jo vull dir que esta legislatura de 4 anys, sobretot, com diu Toni, hem après, jo per lo menos, no mai m'haguera pensat que podria estar en política i així he estat 4 anys. Vull destacar, per a mi la cosa més negativa d'estos 4 anys han sigut, sense cap dubte, aquells plenaris darrere d'una pantalla gelats, freds, llargs, costosos. Pense que això ho vam patir nosaltres, ho van patir les nostres famílies en casa, sopars a deshores, i per a ells també un reconeixement, perquè totes les famílies estan ahí darrere de nosaltres i és de justícia també un dia com avui donar-los aquest reconeixement. Per supost, als meus companys del Partit Popular, Txelo, no sé en quin moment se te va... No sé, encendre aquesta llumeneta i vas pensar en mi, però moltes gràcies, perquè al teu costat i al de José he après moltíssim. D'ell una paciència i una bondat infinita i de tu, unes ganes de lluitar i de treballar per Borriol que no te les lleva ningú. A la resta de companys també moltes gràcies i dir-vos que jo el moment, jo ja sé que ahir no coincidís que Héctor, però com som amics des d'antes i també serem després, ell sempre diu que el pacte era bo perquè podia decidir. Jo vaig gaudir molt a principi de legislatura quan no n'hi havia majoria i podíem reunir-nos a fer RLTs, a treballar conjuntament. Venim d'un poble de pedra piquers i tota pedra, fins la que pareix que no mai encaixa, fa paret. Jo sóc d'aquesta idea i moltes gràcies a tots, xics i xiques, ha sigut un plaer. Molt bé, gràcies. Bé, jo... no sé, se me sent bé, no? És que estic algo encatarrat. Bé, ho faré. A mi sí que me sobrarà un minut. Jo només vull agrair, en primer lloc, al personal de l'Ajuntament, als funcionaris, que sempre quan han tingut alguna cosa, els han demanat algun informe, els han demanat alguna cosa, o sigui, sempre han estat ahí, m'ho han donat i s'han portat en aquest aspecte molt bé i això n'hi ha que agrair-ho. També volia agrair també a l'equip de govern, en aquest cas, perquè nosaltres, quan ens hem demanat la informació, una informació potser que ens pareixia que no estava la correcta o que era escassa, ells m'ho han ampliat i m'ho han passat. En aquest cas, sempre ens han donat la informació que nosaltres els hem demanat. En això han sigut totalment oberts i transparents. I per això els ho agraïsc. I jo fa 8 anys que estic, així a la corporació, 8 anys d'oposició que són durs, perquè si estàs en l'equip de govern teniu les crítiques que això des de luego és un sinsabor, però estar a l'altra banda que no fa res i que potser la teva opinió val pa poc en aquest cas, perquè lògicament els equips de govern se fan en majories i per això se fa, per manar. Entonces això encara té més sinsabor, no? Entonces jo en estos 8 anys hem estat ahí, ja t'he dit que en fi, ja tenim prou. Pense que ja tenim prou i que és hora de pegar un pas al costat i deixar passar als que venen darrere, a la joventut, i que segurament ho faran molt millor que nosaltres. I jo a les meves companyeres, en fi,
La veritat és que ha estat molt bé en elles, està molt bé en elles, i perquè són dos ties que valen la pena, la veritat és que sí. Molt la pena. I a tots vosaltres, que a uns no us coneixia antes, o sigui, que havia parlat poc, o que nosaltres... però que en tots vosaltres ha encontrat aquesta cosa que m'ha fet crear sintonia en vosaltres i que estem millor que estàvem, des de luego. I gràcies. Bueno, i el meu fillol, que ara mos despedim ja de la política i mos despedim bé, que això és important. Bé, bueno, anem a tancar esta legislatura. Jo també vaig a tancar una etapa de la meva vida, la meva vida política. Jo, primer que res, agrair-los als meus companys l'esforç, el treball, l'estar sempre al meu costat i el luchar per tindre un Borriol millor. A tota la gent que treballa en esta casa, per tots els anys que jo he estat així de consellera, lo bé que m'han tratat i tot el que m'han ensenyat, tota la política que sou, és rodeca d'ells per tot el que m'han aportat i tot el que m'han ensenyat. I el primer dia que vam fer el pleno per a la investidura de vostè com a alcalde, en el meu discurs li vaig dir que si les propostes eren bones per a Borriol i que si el que proposaven era la millora de la qualitat de vida de tots els borriolencs, que mos tindries al teu costat. I crec que això és algo que podem dir que hem complit i que jo me'n vaig en la satisfacció d'haver-ho complit. Jo tinc un espill, que són els meus pares. Els meus pares me van ensenyar que el donar una paraula o el dir unes paraules o apretar-nos la mà i donar-nos la mà era tan important o més que tindre un paper firmat. I per tant, la gent que avui diu sí per a demà dir no o el que diu no per a demà dir sí, i considera que són xarlotaes que se fan. Per tant, crec que nosaltres, i jo me'n vaig orgullosa de la faena ben feta, en la que quan han estat vostès en minoria han tingut el nostre suport i també ara quan han estat en majoria en el que ha sigut bo per al conjunt de la ciutadania també han tingut el nostre recolzament. Dir que hem arribat, que hem intentat i creiem que ho hem aconseguit tindre un equilibri entre la fiscalització que tenim que fer nosaltres des d'esta part de l'oposició, en l'equilibri de no tindre de que el nostre vot no fos sempre el no per el no. Crec que això podem estar, o per almenys jo estic orgullosa de que mai han votat a res que fos bo per a este poble. Crec que jo simplement he volgut ser una política local i jo entenc la política local que venim a servir i que venim a fer el millor per a tots els borriolencs que per això mos voten i per això mos donen el seu vot i la seva veu per a transmitir-la així, i pense que sí que hem arribat a aquest consens necessari i precís, i desitge que les pròximes legislatures se seguisca en aquest camí que crec que des d'esta legislatura hem encetat i que és el correcte i el que tenim que portar. Gràcies a tots per el que m'heu aportat cada un en la vostra parcel·la. Agraïda perquè sempre, com ha dit José, sempre que vos hem demanat o que hem estat ahí, que necessitàvem més informació o que ens passareu alguna cosa, sempre ho hem tingut, sempre hem tingut les portes obertes en aquesta casa per a vindre, per a mirar els expedients i per a consultar-vos també a vosaltres com a equip de govern tot el que fa falta, i això la veritat és que és molt d'agrair. La meva etapa com a política local s'acaba i només desitge i estic contenta d'haver deixat un granet d'arena en la millora del meu poble. Gràcies a tots.
Quan vulguin. Ara, bé, bona nit a totes i a tots. Per la meva part ha sigut una breu experiència en aquesta legislatura, com també va ser en la legislatura passada, encara que ha estat en 2 legislatures. Jo crec que en total sumaran 2 anys, però ha sigut breu però molt intens. M'agradaria donar-li les gràcies a tot el personal de l'Ajuntament, que sempre que he vingut a aquesta casa m'han acollit en els braços oberts, m'han explicat, han tingut paciència i han estat allí per a treballar colze a colze amb nosaltres i personalment amb les regidories que jo he encapçalat. He intentat en aquests 6 o 10 mesos en els que he estat continuar amb la feina que han fet els meus companys, que ha sigut molta i ha sigut molt dura, perquè no oblidem que la política local jo crec que és la política més dura que n'hi ha. No res, en la meva feina jo el que he intentat és tornar-li al poble de Borriol tot el que el poble de Borriol m'ha donat a mi durant 27 anys que duc vivint ja sí. I espero poder continuar treballant per a aquest poble, per a millorar-lo, i mentre que jo sigui capaç de poder aportar alguna cosa per a aquest poble, les meves mans estaran dispostes a treballar pel que faci falta. Moltíssimes gràcies a tots i als meus companys, sobretot agrair-los els 4 anys que han tingut i ho he fet en tots els puestos, però ho dic així públicament, tot l'esforç i tota la feina que van fer als meus companys i a la resta de companys de la corporació durant els mesos de la pandèmia, perquè és algo increïble, és algo que ningú haguem pogut pensar que hagués pogut passar i són circumstàncies extraordinàries en les que jo crec que se va governar bé, no, molt bé, tenint en compte tot el que es va fer. Moltíssimes gràcies a tots i a tots. Bona nit. Ara? Sí. Hola, bona nit a totes i tots. Bé, com va dir Marjorie en la seva presentació, ella va ser regidora de rebot. Jo també vaig entrar de rebot i he de dir que quin rebot més bonic, perquè gràcies a aquest rebot he conegut a aquestes personetes d'ací, que a dia d'avui els considere família i estic molt contenta, moltes gràcies per haver-me ajudat i per no deixar-me caure mai, per tot el que heu fet per mi, tant en lo personal com en lo professional. També gràcies a l'oposició, perquè alguns vos coneixia, altres vos he conegut ara. Ha sigut un plaer treballar junt amb vosaltres i per al poble, que vos desitge a totes i tots molta sort en les properes eleccions i seguim fent poble. A veure, jo m'havia preparat un full per primera vegada en la història per a llegir, però crec que no vaig a complir. Per tant, per no llevar segons, vaig agrair, últimament no sé què, m'ha pegat per agrair a la gent, no sé, imagina que serà el karma que m'estarà ametrallant ahir. Agrair en primer lloc al meu alcalde, a Héctor Ramos, l'haver confiat en mi de manera de vegades plena per a donar-me la confiança que m'ha donat de les meves àrees, perquè això és d'agrair molt, la seva confiança plena i puc dir-ho, els meus companys i companys que tinc així i tinc fora del partit. En segon lloc, vull mirar també a la gent de l'oposició, dic a la gent que m'ha ajudat, que m'ha fet propostes constructives, que sempre ha hagut un... Puc dir-vos que vos agraïs moltíssim a determinada gent, mire cap a aquest costat, perquè especialment sou els que, almenys en les meves àrees, heu estat ahí sempre fent-me propostes constructives, moltíssimes, sí, però sempre des del punt de vista del respecte, i això s'agraeix moltíssim. Sobretot, ho ha comentat abans Txelo, que hem deixat el llistó ben alt, sobretot a nivell de qualitat democràtica. Partíem d'etapes, i dic etapes, prou etapes, en una crispació política molt dura. S'ha intentat per part d'alguns regidors continuar en aquesta vella política, però sí que és cert que jo a títol personal vos puc dir que almenys les propostes que m'heu fet arribar a mi, el senyor Baquer, el senyor Esteve, el senyor Roig, etc., però especialment, mire molt la senyora Baquer i el senyor Esteve perquè sempre eren un tàndem en serveis públics i els ho agraïm moltíssim que hagin sigut tremendament respectuosos en la meva tasca
moltes gràcies i vaja, que a part de ser companys així, jo crec que ens podrem mirar sempre a la cara quan anem pel carrer i això és molt important. Hem ficat el llistó molt alt i no ho tindran fàcil les següents corporacions perquè el respecte que s'ha professat així, evidentment han hagut plens més calents que altres, això és obvi, la confrontació, però m'ha après una cosa, que malgrat les diferències polítiques i millor estan en les antípodes ideològiques, el respecte sí que és veritat que gràcies a nosaltres, i crec que és una cosa que podem agrair-nos entre tots, en este ple per primera vegada s'ha rebaixat molt el to, no s'ha entrat en els personalismes ni a ficar el dit on no tocava, i jo crec que hem de seguir en aquesta línia un poc indicant a la resta de la gent que vingui. Per ser molt més ràpid, agrair al funcionariat, sense el qual no hauria sigut possible moltes tasques de govern, i en l'últim lloc a la mateixa gent de Borriol que jo, per exemple, m'he sentit desbordat, això tampoc, tot i que havia treballat en altres llocs, jo soc funcionari de secundària i professor associat en l'UGI, estava acostumat a treballar en altres àmbits, però no en el municipal. Com a Maria, això és la trinxera, hi ha molta feina, és aguantar molt, i la veritat que jo crec que s'ha fet el que s'ha pogut, però especialment vull agrair a la gent del poble la confiança que han tingut en nosaltres, perquè vas pel carrer i m'he sentit volgut, no sabia això el que era, no sabia com hi seria, i la veritat que allà on ha anat, gent d'esquerres, de dretes, la veritat que és d'agrair això. Per tant, moltes gràcies a tot el poble. Bé, jo volia començar acomiadar-me també donant les gràcies, com no pot ser d'una altra manera. Crec que donar les gràcies és una cosa molt bonica i que fa que un encara se quede més satisfet i tot de lo que ja pot estar. En primer lloc volia donar les gràcies als meus companys i a les meues companyes, però sobretot a Héctor i a Compromís per Borriol per donar-me l'oportunitat de poder formar part d'aquest equip durant aquests 4 anys. També als companys de veïns de Borriol per acompanyar-nos en este camí en l'equip de govern i per suposat també a tots els regidors i als demés regidors i regidores perquè, com estava dient Cristian, ha sigut una legislatura en la que s'ha mantingut una cordialitat excel·lent, el respecte, i ha fet que en aquesta taula n'hi hagi un bon estar que en legislatures anteriors no s'havia vist. Jo he après també molt durant aquesta experiència, ha sigut una experiència que no podré oblidar mai i volia destacar 3 coses de les que he après. La primera és el valor importantíssim i fonamental que tenen les persones que fan rodar l'Ajuntament, que no són més que les persones que així treballen, i volia fer una menció especial a Geles i a tot l'equip de serveis socials, tant l'equip social base com l'equip d'intervenció a la infància i adolescència, el servei d'atenció a domicili i el servei de promoció de l'autonomia personal, també a Cristina i a Diego de Joventut i a Lluïsa, amb qui últimament no havia treballat tant de la mà, però que hem estat moltíssim de temps treballant colze a colze, i a tots els demés funcionaris i funcionàries d'aquest Ajuntament. La veritat és que gràcies perquè heu fet que les coses siguin molt més fàcils i gràcies per el sentit de servici públic que teniu i la sort que tenim a este poble de tindre gent que faci rodar este Ajuntament d'aquesta manera. Després també he après molt sobre la complicitat. Quan connectes en unes persones tant que de ser conegudes passen a ser amics, la veritat és que les coses són fàcils i va tot rodat, I per últim, però no per això menys important, també he après una cosa que aprecie molt, i és que he après com funciona l'administració pública. I no només això, també he après com funciona un poble. Respecte al primer, tu te penses que coses que podrien ser molt fàcils després són dificilíssimes i supercomplicades i a l'inrevés, realment coses que mai pensaries que pogueren arribar a fer-se, després se convertissin en coses superfàcils, perquè quan les persones del poble s'impliquen, la veritat és que les coses són molt més fàcils de lo que pareixen.
Des d'ací volia donar les gràcies a totes aquestes persones que s'han implicat, totes aquestes persones del poble de Borriol, que s'han implicat durant aquests 4 anys, mentre jo he sigut regidora d'aquest ajuntament. I res, moltes gràcies per voler fer poble, no? I que sentim orgull de tota aquesta gent que s'ha implicat en que el poble funcione. I bé, segurament per última vegada per a mi, com he començat moltes de les intervencions que he fet en esta taula, bona nit a totes, bona nit a tots i bona nit també a tota la gent que ens veu des de casa. Gràcies. Bé, bona vesprada. Jo sí que m'havia preparat la fulleta perquè com ja pensava que me ficaria nerviosa, no sé si podria arribar a dir tot allò que tinc en el cap. Perquè tal com dius, Txelo, per a mi també s'acaba una etapa de la meva vida, l'etapa política, que per a mi ha sigut, la veritat, que uns anys fantàstics, dins de tot allò de... Els problemes que vam tindre a principi, estar a soles, caminar a soles, va ser molt dur, la veritat que sí que tampoc no vos vau ficar tan fàcil. Després ja ens vam veure en una pandèmia que, no, és el que diem, qui mos ho diria? Una pandèmia mundial, anem a tancar-nos tots a casa, parar tot el poble, totes les activitats en sec. Així este senyor me va dir, no tenemos dinero, no podem fer festes. És que aquest any no se van fer festes. No van poder fer festes, no per falta de diners, és que ningú haguérem pensat, lo especials que són per a nosaltres, per al poble, les festes, no poder celebrar-les, ni aquest any ni pràcticament ni el següent. La veritat que des de les regidories que han anat portant, tant la d'urbanisme, esports, festes, hem anat treballant molt a gust, hem anat aconseguint tot allò que ens havíem proposat, i d'ací també voldria agrair a tota aquesta gent de les associacions, tant dels clubs esportius, tota la gent que ha estat ahí recolzant la comissió de festes, que fan possible que tot se duga a terme, tota aquesta gent que, com bé dia Paloma, tot aquest recolzament que te fan, és gràcies a la gent del poble la que te fan fer les coses fàcils. També volia agrair, sobretot, a tots els treballadors de l'Ajuntament. És que sense ells, tots els projectes que hem dut a terme és que no els haguem pogut fer. Vam començar, sempre diem, com una locomotora, però així se van pujar tots al tren. Ningú se va quedar darrere. Tots van continuar el ritme que portàvem. I és gràcies a ells que hem pogut aconseguir tot el que hem anat fent. Què vos diria? De la brigada municipal. A Abel, a Joana, a Lázaro, a Juanjo, a Reda, tots aguantant-me totes les meves exigències, tot el de ja pa allà, de ho necessitem que se faci ja, també a tot el departament d'urbanisme, a Carlos, a Jesús, a Benjamín, a Tini, a Mati, tot el que hem aconseguit, tots aquests projectes que s'han tret del calaix no hagueren sigut possibles si ells no hagueren estat ahí peleant i treballant el dia a dia, a tota la resta dels departaments que sempre ens haveu estat ajudant en tot el que hem necessitat i ens heu ficat molt fàcil, la veritat. Però me deixareu que el meu agraïment especial sigui per a Helena. Jo per a mi Helena m'ha ajudat moltíssim i estic superagraïda. Han patit les dues juntes, han patit molt, però tot ha eixit bé. Sempre hem tirat endavant i al final els papers s'han presentat i tot ha eixit bé. Tot ha anat molt bé i des d'ací volia fer-li un agraïment molt, molt especial a ella. I també agrair a tots els companys que estem així avui en aquesta taula per tota aquesta cordialitat que hem tingut al llarg de tots aquests anys. També als companys de l'equip de govern, que Juan Carlos i Lidón, per creure que este poble se podia millorar i que podíem aconseguir un ajuntament sanejat, lliure de deutes, una gestió econòmica impecable, ho han pogut aconseguir en el suport vostre. I també, com no, als meus companys de partit, a Mariyuri, a Lis, a Cristian, a Paloma, per tot el que hem lluitat junts per aconseguir el Borriol que tots somiem. Sempre pensant en el futur, sempre pensant en accions a llarg plaç, sempre pensant en aquelles coses que se quedaran i que tots, al final, les podrem disfrutar. És feina que fas ara, però sempre pensant en benefici de tots. I per finalitzar, només més queda agrair al senyor alcalde, a Héctor, que confiara en mi i que volguera que jo estiguera al seu costat. Que me'n recorde aquell dia que em va dir, seràs la 2.
que sabeu que tots ho sabien menys jo. Jo no m'ho creia, però bueno, jo crec que ha estat al teu costat, que he intentat estar a l'altura, donar-te tot el suport que has necessitat, hem lluitat molt junts i no te deixaré. Encara que ara me faci una passa darrere, saps que som molt pesar i intentaré estar sempre donant suport, com no, al partit que representem, a tots els companys. Tenim un projecte molt bonico, creiem molt en este poble i pensem que encara queda molta feina per fer. No res, per mi simplement donar les gràcies, moltes gràcies a tots, mos heu ficat la veritat que molt fàcil, jo crec que ha sigut uns 4 anys en els quals este poble té unes millores considerables i que tot ha sigut possible gràcies a tot el vostre suport. Moltes gràcies. Per acabar, n'he de donar gràcies i estic molt en la sintonia que has dit tu, Txelo, en el dia que se va fer la investidura, els diferents parlaments que se van fer i te puc assegurar que me'n recorde de tots i cada un. I espero que cada un hagi assolit els objectius. Crec que algú no els va assolir, però jo crec que molts sí que els vam assolir els objectius que ens vam proposar. Algú que altre no, però gran part dels que estem així, sí. I bueno, la meva intenció com a alcalde era que quan la gent, un de tants objectius, que quan la gent vere el ple, pues que no estiguera tan nervioseta o que el poguera veure sense tirar-se les mans al cap o això. I això ho hem aconseguit entre tots. La veritat és que les primeres gràcies que vos tinc que donar és això, el respecte que ens han tingut, les discussions que hem tingut, perquè discussions i debats n'han hagut, n'hi hauran, i això és més que sa per a la democràcia. I com ha dit Cristian, pressupostíssim, que podem estar a les antípodes de la nostra ideologia, però n'hi ha una cosa que crec que tenim tots en comú, que és el bé d'este poble, i bueno, cada un tenim unes ulleres per mirar-los, però crec que ho han portat avant. Sobretot el fet de rebaixar la tensió en els plens i bueno, que siguin dignes de mirar i bueno, això, la veritat que podem estar tots més que orgullosos, els 13. A vegades s'han entrat en temes personals o s'ha intentat terciverjar un poquet la veritat, certes coses, però bueno, jo me quedo en lo bo, que és que tot el col·lectiu en general ha sigut educat, respectuós, ha creat un ambient en el que se podia treballar, tant els membres de l'oposició com els membres de l'equip de govern. I no hem d'oblidar mai que així tots fem política, però que la política la fem les persones. I això és el més important, perquè ara som regidors, però després no ho serem. I crec que sempre hem de tindre present l'educació, l'empatia i sobretot el respecte, i així, per sort, l'hem tingut. També vull agrair a la secretària, a l'interventor, que gràcies a la seva assistència el ple ha funcionat a les mil meravilles. No em vull oblidar de tots els empleats públics i també recordar que a pesar de que hi ha gent que diu que sobra gent, jo, dirigint-me a ells, vos dic que no sobrem ningú, que és més, que ne falten, que sou tots imprescindibles i que, com s'ha dit així, menys mal que esteu vosaltres per anar rodant i que la cosa vagi a tirar avant, perquè la implicació ha sigut bàrbara des del primer fins a l'últim, i cosa que des de l'equip de govern, i bueno, jo parlo per mi personalment, crec que els ho he d'agrair perquè tots han estat sempre a la seva disposició. Agrair als regidors de Veïns de Borriol perquè realment van ser ells que van donar el pas i van voler que això s'arreglara, perquè per moltes reunions que pogués tindre la solució estava clara, quina havia de ser, i així no ho vam demostrar. I la prova està així, que han portat 2 anys i mig o 2 anys i 3/4 d'any que este poble ha eixit del deute, en els comptes sanejats. La prova és les modificacions de crèdit que hem fet avui, que tot és per a la millora del veïnat, sempre.
Bueno, què dir dels companys de Compromís, Alice i a Marjuri, que ells diuen que van entrar de rebot, però bueno, des del primer moment quan això vaig proposar ni ho van dubtar, i gràcies a ells bueno, s'ha rodat millor i han fet que pel seu treball tot vagi avant. I bueno, finalment, de Paloma, Cristian i Priscila, que estem així des del primer moment, és inevitable que m'emocione perquè bueno, en aquests 4 anys hem viscut moltes coses, tant laborals com personals, i sempre hem estat ahí els 4. I bueno, no acabaria de dir mai coses bones de vosaltres, perquè sou els millors regidors que pot tindre aquest Ajuntament, però encara més sou els millors companys i amics que un alcalde pot tindre, i sense vosaltres no hauria sigut possible. Normal és que això se quede gravat i després ho veig i m'agarra vergonya, però bueno, és el que sent i bon diria moltes més, però no puc, i jo sense vosaltres no estaria així. I bueno, que vos tinc que donar l'enhorabona, que sou els millors. Ja van. I bueno, ara sí que acabem l'últim ple ordinari de la legislatura 2019-2023, i que a pesar de moltes històries que ha sigut llarg i dur per totes les coses que hem nomenat, però que sobretot ha sigut un plaer i un orgull presidir este ple per tot el que he nomenat. Gràcies i bueno, desitjar-vos molt bona nit i s'alça la sessió.